Aquest és l'aspecte que oferia la plaça Major de Borredà diumenge passat amb motiu de l'esmorzar del porc. Més de 500 persones van gaudir d'un àpat pagat per l'Ajuntament i preparat pels cansaladers del poble i que es fa seguint la tradició de la matança del porc. Mira, dem un porc que pesa 114 quilos net, llavors 40 quilos de botifarra negra i llavors 30 quilos de cansalada virada i llavors uns 45 litres de vi, blanc i negre, i 80 quilos de pa. El costum d'oferir un esmorzar popular amb productes de la matança del porc va sorgir fa 4 dècades de la mà de 3 emprenedors de Berga, Gironella i Borredà, que van veure en aquesta exhibició una bona fórmula per atraure visitants de ciutat. Avui dia el porc ja no es mata a la plaça com es feia en aquell temps, sinó que ho fan a l'escorxador com mana la regulació. El que sí es fa directament a la plaça és el tall i elaboració de tots els productes que després es cuinen i es reparteixen per gaudi de la gent. Uns demanen cansalada, els altres botifarra, altres llom, en fi, tothom... Bueno, hi ha qui dius, bueno, ara aquest vol cansalada, l'altre vol... És cada persona, doncs, el que li agrada. És clar, aquí es fa la brasa amb llenya d'alzina. És un porc que és criat de pagès encara. I és clar, té molt més gust i és molt més bo, i això. Les cansaladeries de Borredà mantenen la tradició d'elaborar bona part dels embotits i productes del porc als seus obradors, fet que entronca amb la festa de la matança que ells mateixos s'encarreguen d'organitzar any rere any amb molt bona acollida per part del públic. La tradició de la matança del porc a Borredà es va poder veure també a l'exposició d'estris de pagès al casal de gent gran, tot un museu on es podia veure les eines que s'han fet servir durant generacions per elaborar productes del porc. De fet, la matança del porc per totes les cases de pagès era la gran festa que justificava que reunís tota la família i mataven un o dos porcs que, de fet, els hi servien per menjar gairebé tot l'any. Com tothom sap, del porc s'aprofita tot, de manera que realment les cases de pagès tenien material i utensilis que ja passaven de pares a fills. Per tant, aquí podem veure utensilis que tenen 100-150 anys ja d'antiguitat i que provenen de les cases de pagès més antigues del poble, sigui Puigcercós, sigui Cal Vilardell o alguna altra casa de les antigues del poble, que ens deixen per aquest dia d'avui aquests estris perquè la gent del poble, les noves generacions, però també gent que ve de fora, puguin veure què feien servir abans per la matança i per conservar, diguem, els embotits i, diguem, tota la carn que es feia i que durava mesos i mesos, doncs, com per quasi bé lligar la matança d'un any amb el de l'any següent. La festa de l'esmorzar del porc atrau cada any un bon nombre de fidels i d'altres que descobreixen per primer cop els encants d'un poble de muntanya i dels productes del territori fets com antes.